Bon dia, gràcies, alcaldessa, tinent d'alcalde. Gràcies també per convidar-me en aquest acte a compartir algunes idees en la relació que s'està produint entre empreses i entitats. Porto un cable aquí. Un cable és com una línia del temps. I d'alguna manera, en això avui hem de parlar, podríem parlar d'un origen i d'un futur, perquè és una línia del temps que s'ha anat movent de manera molt intensa en aquests últims anys. I per tant diré coses que no tenen per què ser així, però perquè el futur el construirem entre tots. I què passarà en el futur? Dependrà de les entitats, de les empreses, de com us vulgueu relacionar. Però és evident que hi ha tendències aquí i en el món que ens estan marcant. I d'alguna manera avui el que voldria és comentar algunes d'aquestes qüestions per situar quin és el terreny de joc, no? Perquè és evident que venim de Catalunya des de fa més d'un segle, que la filantropia, la col·laboració ha estat molt intensa, només cal parlar els cors de claver, per posar un exemple, de realment una capacitat d'endegar iniciatives socials i culturals i esportives molt importants. Però, òbviament, les coses van evolucionant. I en aquesta relació entre empreses i entitats, doncs ha passat que des de fa 10, 20, 30 anys i tot estirar, hi ha hagut un canvi. I a vegades pot passar que des del món de les entitats o de la ciutadania que no ens n'adonem prou, però les empreses han canviat, estan canviant. No totes, algunes, però potser aquelles que tiren més del carro, no? Hi ha empreses que ja fa uns quants anys van començar a adonar-se que la manera de gestionar una empresa no pot ser com la del segle XX. I que allò que fa l'empresa, d'alguna manera, ja no només és fabricar cadires, i per tant oferir-les en el mercat amb una qualitat, amb un preu, amb una funcionalitat. Hi ha alguna cosa més. La societat espera de nosaltres, empreses, alguna cosa més. I espera que aportem uns valors, uns compromisos, que allò que diem potser sobre la sostenibilitat del producte, que no només ho diem, sinó que realment ens ho creiem, que siguem realment uns abanderats per canviar el món. Hi ha empreses que això s'ho han començat a creure i que ho estan fent. Hi ha empreses que potser des del món social, des del món cultural, que nosaltres ens sentim que estem transformant la societat com a entitats culturals, socials, esportives, i a vegades pensàvem que l'empresa només estava aquí per guanyar diners i per fabricar productes. Però ara ens trobem, potser per sorpresa, que algunes empreses també estan convençudes que estan aquí per canviar el món. I ho fan des d'uns valors profunds. I això d'alguna manera ens trastoca, no? Perquè fins ara teníem una foto molt maca de dins, imaginem tres cercles, no? Un és el sector de l'administració pública, que sabem a què es dedica, l'altre és el de les empreses, que sabem a què es dedica, i l'altre és el sector col·laboratiu, el sector sense ànim de lucre, que sabíem a què es dedicava, no? I per tant, tot això era molt fàcil d'entendre i cadascú mirava cap a la seva banda. De vegades una mica sense mirar-nos els uns als altres, no? I fins i tot de vegades no tenim un menyspreu, però sí, escolta'm, aquí els bons de la pel·lícula som nosaltres, no? I això ha anat canviant, perquè d'alguna manera tots ens hem anat hibridant. Hi ha empreses que fa molts anys que han mirat què feien les entitats sense ànim de lucre, no? I pensaven, com és possible que abans del segle passat una persona portava la samarreta de l'empresa? Jo soc de Vilanova i la Geltrú, ja tenim la Pirelli des de fa més de 100 anys, i jo tinc amics que han treballat, ells, els seus pares i els seus avis, a la Pirelli, no? Perquè treballar a la Pirelli era treballar a la Pirelli, no? I per tant la gent portava samarreta de la Pirelli. Quan dic samarreta, vull dir samarreta en el sentit més metafòric, no? I en canvi ara hi ha empreses que diuen, com pot ser que la gent venen aquí, estan 3 anys i potser marxen perquè no se senten part del projecte, però en canvi a la tarda se'n van a col·laborar, no sé, a Intermón, on sigui, i allà van sense cobrar, i allà sí que se senten que porten la samarreta, i ho fan des del voluntariat. Hi havia empreses que s'ho preguntaven, com és possible això d'aquí? O com és possible que una persona sigui del Barça i encara que en algun moment pugui no anar bé o perdre, però segueixin sent del Barça? I en canvi, quan venen a comprar iogurts a la meva botiga, són absolutament infidels, no? El preu ara jo l'he posat una mica, s'aniran a la competència. Aquestes empreses han intentat reflexionar sobre què vol dir crear un espai de complicitat, un espai de tenir gent que realment creguin en aquesta empresa. I això ha portat algunes empreses a gestionar la seva responsabilitat cap a la societat, entendre que el seu paper va més enllà. I per tant hi ha algunes empreses que en aquest joc, quan alguna entitat trucava a la porta d'una empresa, diu, escolti, que voldrien col·laborar en aquest projecte. I l'empresa li preguntava, escolta, i entre els vostres voluntaris i voluntàries, teniu alguna persona que treballi aquí a la nostra empresa? Ai, no ho sé, que és important això. Sí, perquè nosaltres, mira, tenim la seu als Estats Units i tenim una consigna que a tot el món tenim la instrucció de col·laborar amb la societat, amb les comunitats on estem, però tenim un criteri molt clar. I és que volem col·laborar amb aquelles entitats en les quals hi ha persones amb qui tenim relació. I per tant, si hi ha una persona de la nostra empresa, un treballador o treballadora, que ell aporta cada any 100 euros a una entitat social, nosaltres fem matching, vol dir que ho doblem.
I aportem... Per tant, per aquesta empresa potser es fa molt més difícil de gestionar tots aquests elements, però en canvi l'impacte que té és molt més gran, perquè no només té un impacte social de cara a la comunitat, sinó que alhora també reforça les actituds d'aquells treballadors. Per tant, amb un sol objectiu, amb una sola acció, compleixen diferents objectius. D'alguna manera estem gestionant la complexitat. Ja no és una empresa departamental, que uns fan la producció, uns fan relacions públiques, uns fan el mecenatge, uns fan allò, sinó que tot ha d'anar molt més unificat. I això pot passar que les entitats ens desbordin, perquè és un context en el qual no sabem com actuar. I això, simultàniament, continua havent-hi també models, diguem-ne, de filantropia clàssica, que estan molt bé i cal aplaudir-los, perquè està molt bé que les entitats puguin contribuir econòmicament al model clàssic. Però a vegades ens podem perdre que hi ha empreses que el que busquen és no només fer una aportació econòmica, sinó alguna cosa més. I en aquesta cosa més doncs et trobes que hi ha relacions que ja no són purament, diguem-ne, de filantropia o de transferència econòmica, sinó que hi ha aliances. I en aquestes aliances resulta que hi ha una entitat social i una empresa en la qual l'entitat social ajuda a gestionar valors d'aquesta empresa i aquesta empresa potser tenen voluntaris corporatius que ajuden en les feines que fa l'entitat o fins i tot en la gestió econòmica de la pròpia entitat i potser resulta que aquesta entitat fins i tot ajuda a desenvolupar algun producte en aquesta empresa. Hi ha casos, per exemple, quan Intermón va ajudar a DKB amb una aliança estratègica a desenvolupar unes assegurances per gent que no podia pagar les assegurances de països pobres. Clar, anys enrere hauria sigut impensable que una entitat hagués ajudat una empresa a desenvolupar un producte. Perquè no, escolta'm, si ens volen donar diners que ens en doni, però hi ha un moment en el qual hi ha certes entitats que van dir si realment volem canviar el món, nosaltres sols no podrem. Aquí hem de sumar esforços. I si veiem que hi ha empreses en un sector determinat que tenen una voluntat autèntica, sincera, tothom fa coses malament, tots fem coses malament, però si realment hi ha una voluntat d'anar avançant cap aquí, ostres, demostrem que en aquest sector pot haver-hi una empresa que és capaç de transformar les coses, de fer-les bé, i per tant ajudem-los també a fer les coses. Això canvia el paradigma. Ja no és una relació en què jo estic mirant cap allà o cap aquí i mirem a veure si em dones alguna cosa, que no ho critico, és molt important, però no perdem de vista que hi ha altres situacions molt més interessants. I aquí què ens passa, aleshores? Bé, clar, això ha anat evolucionant molt ràpidament, no? Passa que hi ha empreses que, aleshores, quan seleccionen, perquè clar, aquí tots intentem seleccionar, l'entitat selecciona en quin tipus d'empresa vol col·laborar, a vegades per exclusió, diu, home, jo estic en un sector, per tant, com quin tipus d'empreses col·laboro, però també hi ha empreses que també seleccionen, lògicament, en quina mena d'entitats han de col·laborar. I, per tant, ja no col·laboren en qualsevol. I si jo com a empresa tinc una aliança estratègica amb una entitat, jo puc tenir aliances estratègiques amb una, dues, tres, quatre entitats, no puc tenir aliança estratègica amb 20 entitats. Per tant, hi ha una selecció. I per tant, aquesta empresa tan compromesa arriba un moment que també demana a aquesta entitat com està gestionant la seva responsabilitat social, perquè volen generar un espai d'aprenentatge compartit. I per tant això ens torna a posar una altra vegada en una situació de dir, ostres, però ara què passa? Ara és l'empresa que em demana a mi. Per tant, anem evolucionant cap a un món diferent. I aleshores et trobes, per exemple, doncs això, vaig a veure una entitat ecologista, no? Els vas a veure i veus que hi ha homes i dones, voluntaris, col·laborant, i els hi preguntes, escolta, molt bé, veig que hi ha voluntaris, voluntàries, però en canvi la junta directiva veig que tots són homes. Sí, és que nosaltres ens dediquem al medi ambient, això. Si t'interessen els temes d'aquests d'igualtat, ves aquí una entitat que hi ha aquí a la cantonada, que és de dones, que es dediquen a promoure la igualtat, que et vas cap allà, parles amb aquella entitat i veus que tenen ampolles de plàstic. I els hi dius, molt bé, veig que treballo per la igualtat, però llàstima que... No, és que nosaltres ens dediquem a la igualtat. Això si vols parlar de temes de plàstic i d'això, vés aquí al costat. No, si ja en vinc d'allà. Què ens passa? Que cada entitat té un objectiu, una finalitat molt important, no? Em dedico a fer que contractin persones amb discapacitat, em dedico a portar geganters, em dedico a que sigui, però que tu tinguis aquell gran objectiu central, aquella prioritat, aquella finalitat, no vol dir que tu no puguis tenir altres criteris, principis, objectius secundaris en la manera com fas les coses. I això és complicat. Això vol dir gestionar la complexitat. Per això no estem. Perquè quan anem a una empresa i li diem o pensem, escolti, vostès que només es dedica a guanyar diners, no? El que ha de fer també és fer tot això d'aquí. Sí, però aquesta empresa té moltes demandes de moltes coses i ho ha d'ordenar. Vol dir, és la gestió de la responsabilitat social. Ha d'entendre quina és la seva responsabilitat davant de la societat, no? I per tant, d'alguna manera, com integra tots aquests elements de manera que sigui factible, no? Que l'empresa pugui donar resposta a tots els reptes que té, econòmics, socials, ambientals, etc. Doncs aquí és on estem tots, sigui sector públic, sigui sector privat o sigui sector no lucratiu, tots, cada any ens assemblem tots més. Estem en una situació que hem d'aprendre a gestionar la complexitat. I la complexitat vol dir que amb una sola activitat hem de donar resposta a reptes múltiples. Hem de cobrir molts objectius simultàniament.
Quan una empresa, i des de ja fa uns quants anys, i cada vegada més, hi ha empreses que promouen el voluntariat entre les persones dels seus equips, clar, per què ho fan? Algú, diguem-ne, molt ràpidament pot pensar això ho fan per millorar la seva imatge. Mireu, ara us comença a saber, però els primers anys, fa 20 anys, no ho explicaven les empreses que fomentaven el voluntariat, perquè pensaven, em sento insegur, perquè clar, és una cosa que jo promoc que les persones de la meva empresa facin voluntariat, però finalment ho fan en el seu temps lliure. Poso unes hores per fer formació dintre l'empresa, però finalment jo no puc apropiar-me. És una cosa que em sento una mica insegur, per tant, ho fem però no ho expliquem, per tant, no ho explicaven. Per tant, per què ho feien? D'alguna manera, quan una empresa promou voluntariat corporatiu, i a vegades no se sabia ni expressar, perquè hi havia la intuïció, però no estava clar, no? Ara s'ha anat agafant forma el tema. Però aquella empresa, amb una selecció, pretén moltes coses. És evident que pretén ajudar la societat, contribuir a la comunitat i ajudar aquella entitat que fa aquesta tasca social, esportiva, cultural, el que sigui, no? Però també d'alguna manera està ajudant a que persones del seu equip desenvolupin certes habilitats i competències. Perquè puc llegir tot el dia davant d'un ordinador, però jo m'hauria agradat ser professor perquè jo tinc vocació d'explicar coses i transmetre coneixements i no sé què, i per tant potser a través del voluntariat puc desenvolupar certes vocacions, no? Per tant, potser a través del voluntariat, doncs aquesta persona que està tot el dia en un context determinat o que està en un entorn molt concret, ostres, o que està en una empresa allò ben pagat i tot, però tot li sembla poc, doncs escolta, que vagi al barri del Raval i treballi en col·lectius i vegi realment quins són els problemes que té la societat, perquè a vegades podem perdre el món de vista. Per tant, potser aquesta empresa que està produint de manera verbalitzada amb els seus propis treballadors, és dir, ostres, anem a desenvolupar habilitats socials, habilitats comunicatives, habilitats de lideratge, competències d'empatia, de treball en equip. Si això ho perdem de vista, no entenem aleshores per què l'empresa ens demana això, no? Jo recordo un cas d'una col·laboració a Barcelona amb una entitat i una empresa, i l'entitat del Raval em va dir, ostres, mira, és per fer un tema d'acompanyament a nanos, un tema d'aprenentatge, de repàs escolar, i escolta, els hem preparat una sala tota blanca, l'hem pintada tota blanca, allà que estaran aïllats i no sé què. I jo els vaig dir, home, però precisament l'empresa el que vol és que aquestes persones que venen aquí visquin amb les sales, estiguin amb altres voluntaris, vegin les parets, els cartells que teniu, que visquin intensament els valors de l'entitat, no que els poseu en un lloc aïllats. Ostres, us en s'havia ocorregut, no? Aleshores és entendre molt bé coses que a vegades potser no ens sabem manifestar clarament, potser no ens ho diem clarament, però que d'alguna manera hem d'entendre què és el que tots plegats volem. I aquí és molt important, tots hem de canviar perquè també una empresa no pot pretendre enviar persones a fer voluntariat en una entitat que allò finalment té un cost, per tant allò l'empresa també ha de contribuir a fer-ho possible i a sostenir l'entitat. Però alhora també per part de l'entitat també ha d'entendre que no només ha de pensar en dir, a veure si em donen diners i s'acaba la xerrameca, sinó ha d'haver-hi també molt honestament, jo com a entitat com puc contribuir a fer que aquesta empresa sigui millor, com puc contribuir a desenvolupar els seus valors. Per tant això és tot un repte magnífic, no? I estem parlant cada vegada més de crear valor compartit. El desenvolupament de la responsabilitat social va evolucionar molt ràpidament, no? Hi ha molts reptes. Es va introduir tot el tema de l'economia circular, ja prou conegut, no? Era un concepte molt tècnic i avui dia és molt conegut. Es va introduir tot el concepte de l'empresa saludable, potser encara no prou conegut, perquè és un tema molt intern, però com l'empresa crea salut. Tots els temes de bon govern de l'empresa, com es prenen les decisions i sobretot desenvolupar empreses amb propòsit. Per tant, empreses que realment es plantegen. És un tema molt de fons aquest, és un canvi de paradigma, empreses que diuen jo estic aquí no només per guanyar diners pels accionistes, també és legítim, però simultàniament estic aquí per fer un bé per a la societat i que ho arriben a canviar els estatuts, que quan prenguin una decisió tindran en compte no només l'interès de l'accionista, sinó l'interès de tots els grups d'interès. Això és fantàstic, és un canvi de paradigma, és un canvi de model. Hi ha gent que parla que ja no és un capitalisme d'accionistes, sinó un capitalisme de grups d'interès. Però són canvis molt importants. I cada vegada més observem també que en aquestes tendències, en aquestes prioritats, n'hi ha una altra que és tot els reptes socials. I ho dic avui perquè avui és oportú, perquè abans tot el tema dels temes socials, el té tan ple, quan dic socials, vull dir culturals, tota mena de. Abans era com un tema com molt col·lateral, com molt filantròpic, per dir-ho així, no? Però observem que en aquests últims anys, i sobretot després de la pandèmia, i sobretot per part d'empreses grans, ha agafat un caràcter molt estratègic. Perquè les empreses han vist que segurament els reptes són de tal magnitud i tan complexos que l'administració tota sola no se'n sortirà. Per més que posés recursos, estem parlant de problemes complexos, que fa falta la implicació de tothom, de la ciutadania, de les entitats, de les escoles, de tothom. I per tant, cal una col·laboració molt intensa.
Però és que, a més, si això no ho fem, i si les empreses no s'ho agafen també seriosament, la societat farà un pet. I, per tant, això acabarà perjudicant a tothom, no? Per tant, aquí hi ha reptes d'una magnitud tan gran, i és per això que els objectius de desenvolupament sostenible, els ODS de Nacions Unides, que tenen 17 objectius, és aquest tip que porto i que veureu que molta gent porta, l'últim de tots, és el número 17, és el que ens parla de les aliances, i ens diu no aconseguirem cap d'aquests altres objectius referits a persones, a planeta i a prosperitat, si no ho fem a través de les aliances, i cadascú vol fer la batalla anant a la seva. Per tant, aquest és el gran repte, i per tant avui estem aquí per parlar d'aliances, però aliances no només vol dir allò de dir, bueno, a mi el que m'interessa és aconseguir una part del pastís, sinó com ho fem tots plegats per sumar esforços per abordar reptes. I tenint en compte que hi ha empreses que tenen aquesta voluntat de poder-ho fer amb aquesta Això és un model del desenvolupament de la responsabilitat social. Únicament volia dir, per dir-ho així molt ràpid, que quan parlem de responsabilitat social parlem de diàleg amb els grups d'interès. Això és com una escala, ho dic ara molt ràpid. Parlem de diàleg amb els grups d'interès, ha d'haver-hi diàleg, hem de parlar clarament, hem de rendir comptes, ha d'haver-hi rendició de comptes, ha d'haver-hi transparència, però al final, al damunt de tot aquest model, ha d'haver-hi aquest sentit de propòsit, de per què fem les coses. I això necessita que hi hagi a l'empresa, però també a les entitats, un lideratge. Un lideratge que garanteixi la permanència, la continuïtat, el sentit profund, la vinculació amb el model d'empresa i amb el model d'organització. I finalment, la idea de creació de valor compartit. Estem per crear valor compartit i això ens afecta a tots. Cada vegada ens sentirem a parlar més del concepte de valor compartit. Quan jo faig una acció he de preveure que tothom surti guanyant. Si jo soc una entitat he de pensar com treballo pels meus destinataris i destinatàries, com treballo pels seus socis i socis, voluntaris i voluntàries, però també per l'empresa, pels seus treballadors i treballadores, per la societat, per Sant Cugat. Aquest és el repte. A Sant Cugat teniu una gran sort, alcaldessa, i és que teniu una gran concentració, no només de talent, que això és evident i ho diu tothom, també de sentit de propòsit. I n'hem parlat en alguna ocasió. Teniu una gran concentració d'empreses, moltes avui les veurem aquí, que tenen un gran sentit de propòsit. Sapigueu aprofitar, sapigueu posar en valor, sapigueu no limitar-vos a accions simples de col·laboració, busqueu l'excel·lència en aquestes col·laboracions. Des de Respon.cat, com a associació empresarial, a la vostra disposició per ajudar-vos en el que calgui. Moltíssimes gràcies.